El gran objectiu del Partit Socialista és sumar economia i restar atur i no donar una passa enrere al boig de l'estat del benestar, i per això duim dos projectes que són molt importants. Un, duplicar l'extensió del Parc BIT perquè hi hagi més empreses innovadores i més hivernacle per creació d'empreses, i per altra banda seguir augmentant les empreses i sobretot fomentar la seva internacionalització, i això ho volen fer en les càmeres de comerç. Nosaltres estem oberts a participar a totes aquelles ofertes que se mos fan de poder explicar el nostre programa a la gent, i que la gent conegui perfectament quins són els nostres projectes i què representam. Estarà entonces. Efectivament.